Hola, me llamo Xenia, soy profesora de música y coordinadora MUSE en la Escuela La Pau del Besós. En las sesiones MUSE lo que nos han aportado en las aulas es que les da la oportunidad de mostrar una parte de ellos que en general el día a día en la escuela cuesta mostrar, dedicarles el tiempo individual a cada uno y Jorge es capaz de que cada niño se exprese de otra manera, que sueñe, que imagine, que cree. Hola, em dic Olga Ponce, soc ballarina i coreògrafa. La meva disciplina que imparteixo als nens és de dansa, concretament la dansa espanyola, que justament és el primer any que a Catalunya es fa. Jo el que intento donar-li als nens a les meves classes és com treballen el que l'estem oferint a ells a les nostres sessions, tant jo com qualsevol artista. I és una manera d'introduir aquests nens a sentir i a emocionar-se a través d'un art que és molt ampli, no? I són realment nens que ho agafen molt bé, no? Però conforme anem passant les sessions, veiem que realment el regal ens fan a nosaltres, no? Per mi va ser començar amb aquest projecte un somni que necessitava la meva vida. Hola, què tal? Soc l'Albert Grau. Bueno, ara estava fent de Petra Petardova, que he estat avui aquí presentant un dia a Intercentros MUSE. I bueno, que hi ha una explosió de futurs artistes, que hi ha molta emoció, que hi ha suor i calor. Jo em dedico des de fa potser 5 anys, estic en el MUSE, i el que faig és la disciplina de circ. Treballem el pallasso, treballem totes les tècniques de circ, acrobàcies, malabars. El circ ens serveix per això, per aprendre a jugar, a conviure entre nosaltres, a respectar-nos, a fer equip, totes aquestes coses que ens ensenya i que fa possible que l'art entri a les escoles. Em sembla meravellós i em sembla molt necessari. Moltes gràcies i a seguir confiant en l'art.